Hola a tothom! Com ja sabeu, aquesta és la setmana d'avaluacions i us he volgut fer aquest vídeo per recordar-vos tot el que haureu de fer i haureu de portar el proper dia. Recordeu que el proper dimarts el que haurem de fer serà lliurar tota una sèrie d'activitats que hem estat realitzant al llarg de les darreres setmanes. De fet, el que haureu de portar és, d'una banda, els mapes conceptuals sobre la cèl·lula i el càncer, tot i que alguns i algunes de vosaltres ja els heu lliurat, i també haureu de portar la presentació multimèdia que heu estat fent sobre aquests dos temes. Recordeu que la presentació multimèdia ha de tenir tres parts. La primera ha d'estar centrada en la cèl·lula, la segona ha d'estar centrada en el càncer i la tercera, en la tercera part, heu de triar un tipus de càncer i treballar sobre ell. Per exemple, quins són els seus símptomes, quina incidència té al damunt de la població, quina prevenció té aquest tipus de càncer, quin tractament, etc. etc. Recordeu que aquesta presentació l'haureu d'explicar davant dels vostres companys i companyes. Per tant, us recomano que us la prepareu bé, de manera que ho pugueu fer de forma tranquil·la i relaxada. Una altra de les activitats que haureu de lliurar el proper dimarts és justament el que hem estat treballant les dues darreres setmanes. És a dir, el que hem estat treballant sobre les drogues i el càncer. Recordeu que en aquestes dues setmanes teníeu una sèrie d'activitats que havíeu de desenvolupar amb l'ajuda dels materials que teníeu a l'aula virtual i justament el proper dia de classe ho recollirem. Bé, res més, això és tot. Hem arribat al final del mòdul i espero que us hagi agradat força i que les activitats que hem anat fent us siguin útils i us hagin semblat interessants. Que vagi molt bé!